És important mantenir en bon estat les escombretes del neteja parabrises per tenir una bona visió de la carretera. Us explicarem com comprovar-les i substituir-les si fos necessari. En alguns vehicles, els aixecaparabrises estan amagats sota alguna coberta o al capó i haurem d'activar la manera de canvi d'escombretes que descriurà el manual de l'usuari. Per muntar correctament l'escombreta, observarem el mecanisme de subjecció al braç del sistema i ho activarem per al seu desmuntatge. En cas de muntar dues escombretes a la lluna davantera, verificar les longituds de cadascuna per no provocar un muntatge erroni. Una vegada realitzat el canvi, verificar el funcionament i que no existeixen sorolls, així com que l'escombratge és perfecte.